Tota aquesta colla d'aquí pinto quadros i la relació amb el Sisquella ve des de la primera exposició que vam fer amb el Realisme a Catalunya i el vaig conèixer allà. I havia vingut unes quantes vegades a aquest estudi quan preparava una exposició ja fos a fora o que ens feia un passe per tots i sempre volia saber què coi pensàvem dels seus quadros. Sempre em deia, Santilari, tu què n'opines d'això? I llavors jo li deia el que pensava. Un tio superintel·ligent i superestimulant. Tot el que deia tenia un sentit especial i tenia xispa. Donava vida a tot. Era graciós perquè et mirava de dalt a baix. Però, saps? Però mai amb prepotència, sinó dient, hòstia, curiós, eh? Com que era alt, el noi era alt, doncs sempre deixa. No, venia a la festa, com venia ell, sempre venia content, rient, feliç. Vaig elegant, alt, fort, maco. Hòstia, parlava així com des de dalt, i amb aquella veu que el senties arribar per la veu, dius, mira, ja ve, eh? Siempre me acuerdo de él y sonrío por cómo era y porque es como, incluso ahora que ya no está, es como un fantasma bueno, no lo sé, es algo que te acompaña. A pesar de que yo no en tinc de sentit de l'humor, en canvi ella em feia riure, no sé, però no en tenia molt els seus xistes, però tenia un joc de paraules molt bonic que sempre era com, em sobtava, perquè dins del meu, vull dir, del poc que entenc del sentit de l'humor, és una persona molt original. Era muy, muy gracioso. Pero no era un gracioso, era gracioso, tenía gracia. Y eso era por su inteligencia. La gracia que él tenía era un efecto secundario de su inteligencia. El món de la pintura o de l'art, o en el món en general, està ple de fantasmes. Aleshores, per mi, una persona que tingui aquesta qualificació d'honrat és fantàstic. O sigui, què vol dir? És un pintor que sap molt bé el que fa, el que no fa, el que és, el que no és, on arriba, on no pot arribar, i aquí es queda i no pretén enganyar ningú. Això, per mi, és un número 10. I el Sisquella era així. Dius, era un enginyer, tot el que vulguis, però jo penso que era fonamentalment un pintor. Ell sempre hi treia importància a la seva pintura. No, jo la meva pintura la faig amb coses d'estocar, amb coses de paleta, de no sé què, jo no sóc un pintor de virgueria com són els nostres col·legues i tal, però jo crec que ell sabia que feia una pintura interessantíssima. Fa una pintura que no la feia ningú i vivia bastant per això. I passava moltes hores tancat en aquest taller d'aquí i intentant crear una cosa que arribés a la gent. Una de las cosas que yo valoro, aparte de él y todo este grupo que somos, es que como vengo del mundo de la abstracción, en aquel mundo de los años 80, toda aquella gente, eras amigo, pero nadie te presentaba un galerista. Todo el mundo, si encontraba algo en la pintura o descubría, pues, por ejemplo, un rodillo que me iba mejor, nadie decía nada, se guardaban los secretos. Era como el mago que ha descubierto una pócima y no se lo dice a nadie, ni a su mejor amigo, ni a su hermano. Y con Sisquella era todo lo contrario. Era descubrir de repente una persona que venías aquí y no te escondía nada. Penso que en comú el que teníem era aquest interès per la pintura realista, que aquí, en aquest país en el que vivim, doncs hem de donar gràcies a persones com el Sergio, que ens ha ajudat a fer-nos sortir a tots, que hem pogut tots doncs, surar una miqueta amb, aquesta part de la pintura, que jo penso que fins que no vam sortir els pintors del realisme d'avantguarda havia passat una miqueta desapercebuda. Thank you.
A casa d'un client seu, aquests, els Caldwell, hi han descobert un quadre, em sembla que era de... no sé si era de terres o de vaixells, i els hi va agradar tant que es van posar en contacte amb ell i el van fitxar. Aleshores va començar a fer una exposició gairebé cada any. Una a la costa est i una altra a la costa oest. És dels pocs pintors que es va, del nostre grup que es va internacionalitzar. Como soy dos generaciones anterior a él, para mí era como un referente. Temáticamente, porque lo que yo pintaba estaba muy relacionado con lo que él hacía. También hacía fragmentos de muros, óxidos y cosas así. Y bueno, sentía mucha, mucha admiración por su obra. Me interesaban las obras de tothom. I també li interessaven molt els materials. Quan anàvem pels aeroports i tot això, intentava tocar tots els materials de l'aeroport per veure els plàstics nous de nova fabricació i tot això, si els podia aplicar a la seva obra. Jo me'n recordo un dia que d'aquests que anàvem amb una tela, buscant ombres, buscant ombres de saps, allò, aquesta, anem a veure... Sí, vull dir, que trobava suc al partit de les coses, sí, sí. Trobo que el que justament em va sobtar molt d'ell va ser que tingués un punt de vista des de dalt, zenital, vull dir, veient el terra, que és algú que molt quotidià, que veiem cada dia, i ell s'havia fixat en algú molt curiós, no? I que ho va treure i li va treure un profit preciós, vull dir, li va fer estètica d'algú bastant desagradable, vull dir, que és trepitjar el terra. Té un fons de realitat pura i dura. O sigui, té un fons de realitat, doncs, que és un barco, que és una taula de logaritmos, que això és l'hòstia. Té una paret amb publicitat, té el fons, unes parets d'una casa. Aquesta és una realitat quotidiana i vulgar i que tot el dia la veiem com anem passejant pel món. I ella, llavors, això, què fa ell? Doncs diu, mira, jo això que veus cada dia d'aquesta manera, jo t'ho ensenyo d'aquesta altra. Com? Doncs incorporar alguns detalls, unes formes i tal, i qual, uns enquadres, una actitud d'artista. És una pintura que veu de fons matèrics com els Tàpies i companyia, tots aquests pintors que es preocupen de fer una pintura que es pugui tocar. Quasi bé crec que és una pintura escultòrica. Els quadres suyos són interactius. Al tenir volumen, són figuratius, però al tenir relieve s'impregnen de la luz de donde quiera que estén, con lo cual passen a pertenecer al sitio. A fin de cuentas, el tío se ha pasado la vida pintando sombras. Quiero decir, se ha pasado la vida pintando cosas que no están. Es decir, transportando pedacitos de realidad a las paredes. Buscas el fragmento y estás diciendo, haciendo un resumen del mundo en una pequeña cosa. No, no sé, no tiene ningún cuadro en el que el campo de visión sea enorme. Lo que en realidad pinta es una sensación. Es como si tuvieras acceso al recuerdo de otra persona que se parece a recuerdos que tú has tenido. Un Sisquella el veus a quilòmetres, dius, això és un Sisquella i això no, no ho és. Crec que és inimitable en el sentit de que ell va inventar un propi llenguatge i una manera molt, molt personal de fer. I això és el que crec que és el valor més important. La seva millor aportació és aquesta. Sí.